Bando! Per ordine del signor Presidente dell'Associació Masia de Castelló i amb la presència del Palí de Castelló, senyor Santiago Guirró, se fa saber a tots els militants que la segona representació de la que fa 21 edicions del Pessebre dels Estels és a punt de començar. Sieu i tots benvinguts. I és el nostre desig que de l'estada disfruteu. I així, amb bona salut, amb una altra ocasió, aquí mos trobareu. Bando. Fet a Castelló, el dia 26 del mes de desembre de l'any 2018. Endavant!